molt bé, molt bé. Em permeteu que dic aquest 9 d'octubre arriba en el marc de la més profunda crisi econòmica i política des de la transició. Una crisi global del capitalisme financer que posa en evidència les contradiccions d'un sistema que es fonamenta en l'acumulació de la riquesa mundial per un grup cada vegada més reduït de persones, mentre que la immensa majoria de la gent veu deteriorades les seves condicions de vida. Arribats així, no volem que decideixin per nosaltres. Tenim identitat pròpia, llengua i territori, persones que viuen i moren en aquest país valencià i no comunitats de monjos, de monges o de veïns. I per tant, volem decidir. Sí, volem decidir noves normes amb l'objectiu de garantir un ordre econòmic i social equitatiu. No és just que la pretesa solució a la crisi es plantegi al dictat dels interessos del neoliberalisme. Sabeu què és el neoliberalisme? Aquell que vens tu a agafar que agafa. Més depredador i s'ataquen els fonaments dels drets laborals i socials més bàsics, amb les retallades de les pensions, l'ampliació de l'edat de jubilació de 35 a 37 anys, la reducció dels salaris dels treballadors públics, la reforma laboral, el pla d'ajustament, les retallades en els serveis públics, la generalització de la contractació temporal. Volem decidir sobre la dació de l'habitatge en pagament del deute hipotecari. A la legislació espanyola hi ha un buit legal que ho impossibilita. Aquesta és una situació profundament injusta que urgeix modificar. La legislació no hauria de sobreprotegir les entitats de crèdit i castigar les famílies. Volem mesures de canvi real de la política econòmica que signifiquen un gir estratègic per a dinamitzar l'economia, fomentar polítiques d'ocupació estables i controlar els sectors especulatius. Una dinamització clara per al nostre camp i els nostres autònoms. No pot ser que milions de persones estiguen a l'atur, que milers d'empreses tanquen les seues portes i que alguns disposen d'immenses fortunes sense cap tipus d'impediment. Volem les nostres escoles i els nostres centres educatius, com cal, amb un sistema educatiu digne, laic, de qualitat, gratuït, en valencià, el nostre català. Les nostres administracions públiques amb personal que compleixi el requisit lingüístic. Els nostres artistes, actors, actrius, gent de la cultura i les arts en els espais de major audiència dels mitjans valencians de comunicació i en les xarxes públiques de cultura, fent realitat allò que deia Enric Bolòs, no pas res. El nostre valencià, el català de tothom. Un model energètic, ara parlarem de l'organització, ni el govern central ni la Generalitat Valenciana tampoc no pensen forçar el tancament de la nuclear de Cofrents. Una de les centrals diuen amb més fallides no programades, no entraven dins del programa, hi haurà de ser dins del programa, també. I que està molt a prop sobrepassar la seva capacitat d'emmagatzemar els seus propis residus altament radioactius. Ni ha fet cap esforç pel compliment dels compromisos internacionals contra el canvi climàtic, que a volta fa més calor, o fa massa fred, o plou massa quan no correspon, etc. Ni per l'eliminació dels perills tràgics de l'energia nuclear, malgrat l'accident nuclear de Fukushima, que torna a deixar en evidència l'autèntic perill d'aquesta energia. Posats a reformar la Constitució, que van reformar en un res fa 4 dies, no recordo que anava tramitant l'altra gent que era com la Bíblia, els intocables,
pim-pom, pam, dos dits, pim-pom, fora. Home, per l'amor de Déu. Per l'amor de Déu. I aquí és així. Quan volen ho fan gran i quan volen ho fan petit. Ho canvien tot. Y nosotros no participemos, yo encara. Por eso reformar la Constitución considerem prioritària la reforma del sistema electoral per a garantir la proporcionalitat, la pluralitat. És que no poden haver només dos partits, com als Estats Units, o la Coca-Cola o la Pepsi-Cola, no pareu? No, s'ha de mirar bé. Amb llistes obertes, primàries i la possibilitat d'iniciativa legislativa popular amb 100.000 signatures i sense termes restringits. Que no es torni a passar com la ILP de la TV3. Més de 600.000, com sabeu, i encara està això en la teulada. Volem decidir sobre les inversions que els valencians necessitem. Si tots els tributs que es generen al País Valencià es liquiden, recapten i gestionen des del País Valencià, podrem afrontar millor els problemes que ens escanyen ara mateix i podrem afrontar millor el futur que deriva de les pròpies decisions. És a dir, pràcticament la independència, no? ¡Independencia! ¡Sí! ¡Independencia! ¡Sí! És hora, per fi, de fer propostes i fer-les realitat si la societat valenciana decideix que ja n'hi ha prou d'aquest model neoliberal i que és hora de construir, no sense sacrificis, però repartir-los entre tots. Eixe altre món possible a un ordre econòmic i social just. Som País Valencià. Volem decidir. Visca el País Valencià! Moltes gràcies a tothom. Fins la pròxima. I a continuació, i per acabar, amb tots vostès la Vuitzelanda. Cabe en el móvil,